Sí, però van a Caufalí, a Madrid, tindrà Caufalí per Aquesta era una gran expressió. a la Constitució. Estem sobre unes tarimes del casal. És l'Alió i és l'Ajuntament qui ens ha negat el dret a que tinguem avui una tarima. És a més també una negació que puguem penjar l'estelada al Castellet. És el segon any consecutiu i no cal normalitzar-ho, s'ha de recordar. 363 anys després d'imposar-nos la partició de Catalunya en dos, al nord del país seguim sent catalans malgrat tot, malgrat la persecució i la marginalització oficial i sobretot social de la nostra llengua, malgrat l'eliminació de les institucions que són nostres, malgrat la imposició d'una uniformalització del francès a tots els àmbits de la nostra vida. Malgrat tot, però, des de 1984, cada any sortim-nos a manifestar-nos pels carrers de Perpinyà, per dir ben alt i ben clar que aquest territori i totes nosaltres sem Catalunya Nord, sem Països Catalans. Un any més, doncs, rebutgem aquesta frontera imposada i també ens cal sumar el rebuig al tancament de passos fronterers, com és encara el cas del Coll de Banyuls, encarregat pel govern de Macron sota el pretext de lluitar contra el terrorisme i la immigració il·legal. Se tracta d'una mesura purament propagandística per part de l'estat francès que ha mentit sobre migracions i seguretat i ha provocat restriccions absurdes de mobilitat als catalans i catalanes que viuen en aquestes zones rurals transfrontereres. Tot el nostre suport, doncs, a l'associació Albert Sense Frontera. Continuem batallant per la reobertura... Molt bé. Continuem batallant per la reobertura del pas de Coll de Banyuls i la resta de passos fronterers tancats. És el mateix prefecte que encara avui no ha reobert els passos que ja ha actuat contra les nostres representants als municipis amb la prohibició de poder expressar-nos en català als consells municipals. Primer va ser Elna, després van anar els banys d'Arles i tants d'altres. La cacera de bruixes continuarà contra els ajuntaments que ja han aprovat aquella moció en els seus plens municipals. Aquest espectacle xoca amb l'alegria escèptica en què vam rebre l'acord per desenvolupar fileres bilingües a tots els centres educatius en 10 anys. L'Oficina Pública per la Llengua Catalana s'ha trobat com a responsable de desenvolupar aquest acord, però només té pressupost per a 2 treballadors. Tot plegat no genera confiança, i més si recordem que el prefecte ataca i criminalitza l'ús del català a les institucions municipals i que la llei Molac ha quedat retallada. La nostra llengua es troba, doncs, amb un problema greu de transmissió familiar per culpa de la violència física, verbal i psicològica que l'educació pública i l'administració francesa ha practicat durant dècades contra els mainatges que parlaven català. Mainatges que avui són els avis i les àvies que no van gosar parlar català als seus fills i filles. Els avis que avui veuen com els seus nets no coneixen les seves arrels. Cada cop que una persona gran mor, les joves del territori perden la seva cultura que els hi ha sigut arrencada. El nacionalisme francès ha manipulat la història i la realitat social. A Perpinyà, a Lió, intenta tapar la història catalana reduint-la a un pur folclorisme i al mateix temps també manipula el passat més recent vinculat amb la guerra colonial a Algèria, camuflant el seu racisme, el seu supremacisme blanc francès i el seu menysteniment dels drets humans. La catalanitat, doncs, ha de ser també una lluita en favor de l'alliberament nacional de tots els pobles oprimits del món, una lluita pels drets humans i una lluita per la diversitat cultural i ètnica. Avui, justament, dia que Lió va ser elegit com a cap del Rassemblement Nacional, cal deixar clar que ell utilitza la gent de Perpinyà com un laboratori experimental pel que ha de venir a la resta de l'Estat. Són molts els experiments, enfrontar la comunitat gitana i magrebina de la ciutat a canvi de pur clientelisme,
per després vendre solucions màgiques contra la inseguretat, aprofitar-se de la injustícia comesa contra els arquis després de la guerra d'Algèria, incloent-los ara amb homenatges als peus negres, o blanquejar líders terroristes i supremacistes com és el cas de Pierre Sargent, batejant una plaça al seu nom. Cal recordar que la setmana passada, dissabte passat, ens vam manifestar per dir no volem places a la nostra ciutat que duguin el nom de terroristes ni supremacistes. Avui també ens manifestem, doncs, contra aquell feixisme i racisme institucionalitzat. Cal recordar la tasca que fan entitats locals com el col·lectiu Sense Papers o Àstim, acollint i ajudant les persones nouvingudes a Perpinyà. A nivell econòmic, el cost de l'energia, l'augment generalitzat dels preus i la reducció del poder de compra es nota a les nostres butxaques i omple titulars, però el cert és que a Catalunya Nord hi ha un problema econòmic més estructural i endèmic. Són les històriques taxes d'atur i de pobresa, de les més altes de tot l'estat francès. Aquest territori necessita un canvi profund per tal de crear llocs de treball estables i de llarga durada. L'aposta per la construcció i el turisme estacional de sol i platja ha demostrat que tan sols crea precarietat laboral, així com el sistema de grans superfícies comercials, que ha destruït tot un teixit de petites i mitjanes empreses locals al voltant del sector primari. Com esperem que els fills d'aquesta terra se quedin a viure aquí?